és que jo al principi vaig dir, em vaig equivocar, com tantes vegades ens equivoquem en la vida, però vaig dir, per la meva formació com a historiadora de l'art, vaig dir, els brodats de la Josefa Tolrà són com els dibuixos que fa. És a dir, com si el brodat estigués copiant el dibuix. Llavors tot d'una em vaig adonar que m'havia equivocat i de fet si us explico la veritat no me'n vaig adonar, em va caure davant un llamp. Vaig acabar de dir, això vaig dir. Sí, ho vaig acabar de dir que estava parlant amb unes noies que preparaven una visita didàctica, familiar per l'exposicions i vaig dir, perquè mireu que els dibuixos, o sigui, vaig dir, els brodats són com els dibuixos. Ho acabo de dir i noto. Dic, no, ho estic dient malament. Estic donant un ordre jeràrquic, patriarcal i convencional. És a dir, que la pintura és més important, el dibuix és menys important i el brodat és menys important, si l'ordre és aquest. I me'n vaig adonar que ho estava dient al revés.